bueno, ara anem a començar a fer una taula redona en la que l'objectiu principal és debatre sobre per què creguem que és necessari que totes les persones puguen participar en els processos d'innovació i creació científica. Tenim a persones així que, de fet, sí que aconsegueixen en gran manera participar en tots els processos de creació i d'innovació. Tenim a Pilar Furió, a Ismael Llorens y Marta Senén, que es la chica del final. Hace un año con la web Yo también viajo, que es de turismo accesible, ya que un profesor dijo que yo era la ideal, ya que tenía la parte profesional y la parte empática, es decir, tengo una pequeña discapacidad y me puedo poner en el lugar de la persona que necesite algún tipo de adaptación. Las redes sociales son muy importantes para mi punto de vista porque te da la opción de conocer gente tanto profesionalmente como amistades, asociaciones. Somos casi 900 amigos y eso me ha dado pues la posibilidad de estar hoy aquí, de montar la asociación que hemos montado, de ayudar a gente que nunca pensaba que podía ayudar y un poco para intentar concienciar a la gente de que todos podemos ser tecnológicos. Incluso si no queréis hacer una página web de algo, la podéis hacer de vosotros mismos. Un blog es muy fácil de hacer. Pues som membre del Fòrum de Vida Independent i Llibertat i de l'associació Solcom, que és una associació per a la solidaritat comunitària de les persones amb diversitat funcional i la inclusió social, que es dedica fonamentalment a reclamar els drets que tenim reconeguts en el paper però que no se'ns respecten, però reclamar-los en els tribunals de justícia. Lamentablement, en un estat de dret en ple segle XXI ens toca això per a poder ser partícips actius de la societat. Jo no soc malalt, jo soc una persona que funciona de manera diferent a com funcioneu la majoria de vosaltres. Però al final del recorregut arribem tots a la mateixa meta, que l'evolució consisteix en passar del model medi rehabilitador al de vida independent i a través de la Convenció de la ONU avui en dia tenim les eines necessàries per a poder-lo lograr. Jo, que vaig en una cadira de rodes, si vaig accedir a un lloc d'accés públic i n'hi ha 2 escalons, soc un discapacitat. Si per el contrari n'hi ha una rampa i puc accedir, no soc un discapacitat. Però jo soc el mateix, la meva cadira de rodes és la mateixa. Doncs per a que vegeu gràficament haureu vist a una xica que ha vingut a mi que m'ha canviat les ulleres. Per què? Perquè, com jo he dit antes en la intervenció de Luis, jo no puc alçar el braç. Necessito algú que me canvi les ulleres. Hoy sí m'està passant les diapositives perquè si me puc manejar poquet, manejar 2 ordinadors a l'hora ho tinc un poc complicat. Per tant, això és un assistent personal que m'ajuda a viure, a fer les coses que jo no puc fer. Una de les coses que m'han facilitat és una vida independent gràcies a les noves tecnologies. Com veureu, viure soles en un pis, no tinc assistent personal, veu el meu cotxe està adaptat, té 2 pedals en compte de 3. Quan veig un cotxe amb 3 pedals, dic, què feu? Va, què tal? Me acuerdo que en el instituto yo hacía los exámenes a mano. Me compadezco de sus profesores. Es que me dan pena. Actualmente mi director de tesis es uno de ellos. Y cada hora se lo doy todo un ordenador, mira, léeme esto, léeme lo otro. Per lo que diu Pilar de ficar-se en el nostre paper de persones amb diversitat funcional, vull dir-vos que ho aneu a tindre molt fàcil perquè si per sort arribeu als 80 o 85 anys necessitareu ajuda d'una tercera persona, necessitareu tindre voreres en els escalons rebaixats, ascensors en condicions
coses que ara no tireu de menys, però que dins de 40-50 anys sí que ho necessitareu. Vull dir que no, això que vos estigui contant, no, a mi no me tocarà. A millor demà o l'any que ve o d'ací 2 teniu un fill en diversitat funcional, o teniu un accident o vos ve una malaltia. Vull que sigueu conscients que no som los otros, som tots en el mateix sac. No me conformo en això. El problema